Volem que les festes de Sants siguin espais lliures, còmodes i segurs per totes. Per això no hi tenen cabuda actituds masclistes, racistes, feixistes, homòfobes trànsfobes o de qualsevol altre tipus. Si no saps beure, no beguis. Si no pots lligar sense assetjar ni incomodar, no lliguis. Si no tens intenció de respectar la resta, no ets benvingut. Gaudim, ballem, follem, quan volem, com volem i amb qui volem. Només sí és sí. Apostem per l'autodefensa y el suport mutuo. En Sants somos sororidad combativa. Cap agressió sense resposta.